Tres generaciones. La familia. Una part sí que es pot tancar la de l'antena, però l'altra ja no es pot... No ho entenc, tampoc podeu tenir tanta força com per tancar una porta, no ho entenc com l'heu tancat. Bueno, ara ho miraré. Sí, ma. Mira, les tres generacions. Quin manes. Allà trio. Allà trio, eh? Allà trio. Allà...